Nuestro candidato a cap de llista a las properes eleccions generals, Jordi Gallardo. Buenas noches. Estic una mica sorprès de que hi hagués tanta gent, un poc hi hagi tanta gent avui aquí. No, sempre fa il·lusió i sempre tens ganes de que un dia especial doncs, el puguis compartir amb molta gent. I avui, com us podeu imaginar, és un dia especial per mi.